La hípica Can Tram sembla un lloc tranquil aquests dies. Entre passejades a cavall i dutxes relaxants, ningú diria que aquí entrena l'elit mundial del horseball. I és que aquest estiu ha sigut intens pels membres del Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu, perquè mentre l'atenció mediàtica estava centrada a les Olimpiades, els cardedeuencs tenien un ull posat al Mundial de Horseball. La competició que es va dur a terme a Ponte de Lima comptava amb una representació de la selecció espanyola, formada íntegrament per jugadors catalans i principalment del Club Cardedeuenc. Tot i que l'equip es va desplaçar a la competició amb moltes il·lusions posades a la medalla d'or, al final la imposició de l'equip francès, que per tercer any consecutiu guanya el campionat, els va relegar a la segona plaça. En sèrio, jo crec que tenen, a part, que tenen una lliga molt més gran i estan acostumats a competir amb un gran nivell. Nosaltres ho preparem tot l'última hora, diguem-ho així, i es treballen durant tot l'any. La final ja va començar amb la imposició dels actuals campions i tot i que el capità Miquel Julià va protagonitzar una remuntada amb gran retallada de gols, al final un 7-5 al marcador va donar la victòria als francesos. França va entrar molt fort, ens va agafar una mica en fred, saps? Perquè també nosaltres veníem molt motivats i amb ganes de guanyar i quan un equip t'entra tan fort, crec que vam trigar massa a reaccionar. Un cop recuperades les forces, toca tornar a posar-se les piles, i és que en menys d'un mes es celebra el Campionat d'Europa de Clubs, i ara el pes recau sobre el Club de Cardedeu, que lluitarà per conservar el títol de campions d'Europa.